Gràcies, senyora presidenta. Sí, senyor president, veig que el tema de l'atur a vostè no li preocupa, perquè jo li he fet una pregunta i vostè no m'ha contestat. No ha valorat les últimes xifres de l'atur. Es veu que no les coneix, jo li les vaig a dir. Les últimes xifres de maig d'atur registrat diuen que a la nostra comunitat l'atur puja un 0,21%, mentre que a l'Estat baixa un 0,68%. I en la interanual, la nostra desocupació se situa en un 73%, mentre la desocupació generada en l'últim any a nivell estatal és el 53%. Per tant, nosaltres estem en destrucció d'ocupació, pràcticament líders d'Espanya, la tercera comunitat, 20 punts per damunt de la mitjana estatal. Molt clar que els punts són percentuals. Què van a ser els punts? Els punts de la sutura? No, la sutura és la que tenen vostès en els tribunals, però clar que són percentuals els punts. Especialment castigades les dones. Té vostè alguna responsabilitat en això? Jo li recordo el discurs del dia 5 d'octubre de 2006 on vostè deia: señorías, en mi investidura como presidente de la Generalitat me comprometí a avanzar hacia el pleno empleo y ya se han creado 325.000 nuevos puestos de trabajo. Vostè s'apuntava a estos 325.000 llocs de treball. Ara té alguna responsabilitat en la destrucció d'ocupació de la nostra comunitat o no? O ara és culpa del govern central i quan se creava ocupació en el 2006 era mèrit del govern autonòmic? Tenen vostès alguna responsabilitat? Tan gran és el pedestal que ja són irresponsables i ara vull parlar-li dels ERES. El senyor vicepresident d'Economia va dir així que tots els ERES en la nostra comunitat s'aprovaven amb el vot favorable dels sindicats. També això és mentida, com tantes mentides que ens conten. El senyor Camps, en aquest cas Gerardo, ens va mentir. I li vaig a posar un exemple. Li vaig a posar l'exemple de l'ERE d'una factoria emblemàtica de la nostra comunitat com és Ford. El quart ERE que s'ha aprovat en Ford afecta a 1.100 persones. Si bé d'aquestes 1.100 persones només estan en les llistes de l'INEM 360 persones. És a dir, se va aprovar un ERE sense que els sindicats hagueren aprovat aquest ERE, unilateralment presentat per l'empresa, mentida que era amb acord dels sindicats, en una factoria que té una producció similar a quan va instaurar els 3 torns, on el fraude aplega a tal punt que 270 persones només van estar en l'atur un dia o menys de 5 dies. Però en base a aquesta xifra, i això és el pitjor, els proveïdors de Ford el que fan són EREs de veritat, en base a 1.100, que és mentida perquè només afecta a 360. I això sí que són EREs de despidos, són EREs on se tanca la factoria, la fàbrica i s'obri 3 setmanes després i vostès estan permetent aquesta manera d'actuar impune dels empresaris. Vostès estan fent que els empresaris no respecten la llei perquè no tenen temor a que l'administració pública li la facin complir. Vostès estan donant un missatge molt clar a la ciutadania: todo vale a costa de guanyar diners. I ara les empreses, efectivament, no perquè tinguen pèrdues, sinó perquè la que guanyava 10 ara guanya 8, se pensa que pot justificar el despido massiu de treballadors perquè el govern de vostès els ho va aprovar. Els treballadors que no han creat aquesta crisi són els que l'estan pagant. I això també permet que un empresari agafi el braç d'un treballador i el tire al fem impunement, neteja la sang i continue la producció. Este tipus de discurs que se llança a la ciutadania, i estic parlant d'un empresari, no d'un delinqüent vulgar, que se permet el luxe de tirar el braç d'un treballador al fem i damunt dir que damunt que li donaven de menjar després de fer una jornada de 12 hores al dia i pagar-li 23 euros sense seguretat social, sense contracte, etc. Ixa és la societat que volen vostès construir, ixa és el marc cognitiu que vostès estan traslladant a la ciutadania. Governants que adjudiquen a amics, governants que mentixen, governants del todo vale, en tal de guanyar. Doncs miren vostès, nosaltres no estem per aquest model de societat, estem per un model de societat dels valors, dels drets i des de luego no de la mentida. Vostès han fet de la mentida bandera i això se tornarà en contra, no de vostès, no de nosaltres, sinó del sistema democràtic. I ara seguisquen bramant, que quan vostès bramen a mi me sancionen, però la mentida no pot ser la bandera d'un govern i un president que mentís no pot seguir sent el president de la Generalitat. Moltes gràcies.